Va. Tira. No. Verdad. Ei, què tal? Tot bé? M'han cancel·lat l'assaig de demà. Oh, quina llàstima. Què? Guanyaran o no? Pues no ho sé, tia. Estem perdent de 10. Sí, tia, per aquí tot igual. No té pinta que hagi parat, però... No crec que puguem sortir al carrer. Quedem un altre dia, vale? Ja, és heavy, Jo tampoc crec que pugui marxar a casa avui. Bobo! Xavi, què passa? Tio, ha marxat la llum. Què? Sense llum no hi ha wifi. Joder, quina putada. I ara què? Estic corrent a sac. Alguna cosa podrem fer per matar el temps, no? En fem una altra? No. De petits amb els meus germans jugava a un joc que es diu Preguntes de merda. Sembla molt interessant. Sí. I com et juga? Doncs has d'anar fent preguntes de... Bueno, de merda, no? I els altres han d'anar contestant. Allà, em posa un exemple. Per exemple, quina cançó podries escoltar cada matí fins a la fi dels temps? O... Quina olor creus que fa la rec? O... Què faries amb 1 milió d'euros? Aquesta mola. Va, qui comença? Va, Carla. Comença tu. Jo. I per què jo? Vinga, Carla. Què faries tu amb 1 milió d'euros? I si comences tu, que sempre xerres sense pensar? Vale. Sense pensar. Jo me n'aniria a Brasil. I portaria tota la família cap aquí. Però els seus pares no viuen a Barcelona. No, però dic aquí, a Girona. A més, els meus avis viuen molt lluny, a l'altra punta del món. No ho sabia. Al final s'ha pillat de Girona. I fa molt que no vas a Brasil? Sí. És que és molt calenari. Clar. Pues jo també viatjaria. Però ho faria per veure món. Un animal lliure? És que vam. Ja sé que sembla molt típic, però sempre he viscut a Menorca i ara a Girona. Que està molt bé, no dic que no. Però hi ha moltes coses per veure. I per viure. Si venia a Girona, ja m'ha fet veure coses de jo mateixa que ni coneixia. Imagina anar encara més amb fora. Sempre pots apuntar-te un Erasmus. Però cal 1 milió d'euros per això. Ja ho he estat mirant, un poc. Crec que m'emolaria un projecte de cooperació, de Saudeix. La Carla vol volar del niu. On vols anar? No ho sé. Índia, crec. Això de viatjar està molt bé, però... No sé. Jo
Crec que sóc més casolà. I tant casolà. Ets l'únic que viu amb els pares. Què? Un moment, Xavi, que no veus aquí? Perquè no és que vulgui marxar de casa als pares, però m'agradaria tenir el meu espai. M'agradaria tenir un jardí més gran, un hortet, més espai pel gos, saps? A que tens un gos? Hola? Sí, tio. Xavi, per què no m'expliques aquestes coses, tio? Tu no en diràs pis? No. Que és enorme i està supergordo. Ho destrossaria tot. Ah, que tu també el coneixes? Sí, tio, és que anava mal eso. I com es diu? Segur que algun nom intel·ligent o filosòfic d'aquests que hi ha d'anar, Xavi. És superintel·ligent, el nom. Son Goku. Son Goku? Xavi, tio, què fots? Què fots? Què passa, tio? Em vaig criar amb els meus germans mirant el 3XL. I recordeu quan en Diego va perdre el tren? I en Alicia que s'havia currat un Excel. Ah, sí? Ah, sí. Però bueno, Alicia, això no m'ho havies dit, eh? Sempre ho tinc tot en ordre. I tu, Alicia, què faries amb 1 milió d'euros? Segurament aniria a visitar més a la meva família a l'estranger com en Diego. I no sé, em pagaria el màster que vull fer. Un màster d'un 1 milió d'euros? Aquest seria el primer. Després en faria d'altres. Joder, tio, ho t'estic pensant. És que de tots nosaltres qui té les coses més clares és l'Alicia. És com un rellotge suís. Si algú que porta bé això de créixer ets tu, eh? Què va? Més que un rellotge suís, sóc com una alarma. Una alarma que està constantment recordant tot el que ha de fer. Que si ara la uni, el màster, la feina. I si no faig a temps, l'alarma es torna boja. No us passa? Presses per acabar la uni? Per viure-ho tot, sí. Per créixer. Va, fem una altra. Però tu no volies acabar de veure el partit? És veritat. Porta l'ordinador, el veiem junts i després seguim. Mm. Buah, planazo, xaval. Ah, jo vaig a per una birra. Algú vol? Jo, porfa una. Jo també, please. Al final no són tan diferents, no? Tot necessitem ajuda de tant en tant. Anem empatant. Va. Esperi. Ja, Diego. Merci, guapo. Acaben de fer un triple. Hosti, van a pròrroga. I és així com tot sembla tornar a la normalitat. Bé, o gairebé tot. Va, tio, deixa això i vine. Sí, deixa la càmera ja d'una vegada. Vinga, va. Pesau, feu un pesau. Ai, ai, vigila. Vinga, tio. Que és molt, eh? Ets gros, tio.